I a Sant Bany, avui de matí, la Policia Nacional ha duit a terme una nova operació antidroga, en aquesta ocasió dirigida a desarticular el clan de la Jesusa. Hi han participat mig centenar d'agents que han escorcollat 9 llocs del poblat i un més en el barri del Rafal Vell. S'han detingut al manco 6 persones i s'han intervingut diferents quantitats de marihuana, xis i cocaïna, a més de doblers. L'operació continua oberta i no es descarten més detencions en les properes hores.